Avui és 27 de desembre. Hi ha una manifestació per la llibertat dels detinguts anarquistes per part de l'Audiència Nacional empresonats avui a Madrid. Vale, mira, aquesta mani s'ha convocat per protestar per l'encarcerament de 7 anarquistes, que això va ser la setmana passada, no l'altra, en una operació que es deia Pandora, que van detindre 11 persones, de les quals només 4 van ser alliberades i 7 van entrar a presó. És un altre cas més de muntatge policial, perquè de fet els advocats no tenen ni idea de exactament quines són les acusacions. En la sessió el mateix jutge va dir que a ell no li interessaven successos anteriors, perquè si li va fer referència a les detencions de l'any passat de la Basílica del Pilar, a ell el que li interessava era aquesta suposada organització i el que podria fer. O sigui, ara ja estem en una escalada de tindre persones per el que potencialment un dia podríem fer. Anticapitalistes!